És fàcil trobar algú en qui hem compartit tota la nostra vida. És fàcil trobar algú en qui l'estem compartint. Però el que no és tan fàcil és trobar algú en qui volguéssim fer-ho la resta de vida. El fet que estigueu avui aquí no és casualitat. Justament sou totes aquelles persones en les que hem compartit les nostres vivències, en les que hem crescut, en les que hem compartit el dia a dia i sobretot sou totes aquelles persones en les que volem continuar fent-ho. Per a mi, formar part de la teva família, Helena, significa felicitat, seguretat, satisfacció, unió, amor. Per a mi, formar part de la teva família, Didac, significa orgull, estima, tranquil·litat, fidelitat i honor. Des d'avui hem creat una nova família. Hem unit totes aquelles persones que han format part de la nostra història. Per a nosaltres família, formar part de Batros és gaudir. Gaudir de la companyia dels que sempre ens han rodejat, ajudat en els moments difícils, respectat en les decisions i, sobretot, també alegrat per la respectiva felicitat. Per tot això, volem fer-vos saber que som feliços. I aquesta felicitat és fruit de totes les vostres aportacions diàries que ens permeten veure que ens estimeu i que també esteu orgullosos de formar part d'esta. Gràcies a tots aquells que esteu avui aquí i també a tots aquells que haguéssiu volgut estar. Moltes gràcies a tots per fer possible este dia tan especial.